Del 16 al 22 de setembre, Cerdanya se sumarà un any més a la Setmana Europea de la Mobilitat. És una iniciativa anual de la Comissió Europea per a la Mobilitat Urbana Sostenible que existeix des de l'any 2002, amb l'objectiu d'impulsar les ciutats i pobles europeus que dediquin una setmana a la mobilitat sostenible. El propòsit d'aquesta iniciativa és, doncs, el de promoure entre la població hàbits de mobilitat més sostenibles, segurs i saludables, com són els desplaçaments a peu o en bicicleta o bé en transport públic. De fet, el tema d'enguany és Compartim l'espai públic. Tant des del Consell Comarcal com des del Consell Esportiu de Cerdanya i dels ajuntaments s'han dissenyat un seguit d'activitats que començaran un dia abans, el 15, coincidint amb la Diada de Cerdanya. Entre les propostes hi ha una caminada teatral a Meranges, un taller d'inspecció de bicicletes a Llívia, una bicicletada familiar a All o una passejada cultural a Prats i Sansor.